La ginesta altra vegada, la ginesta amb tanta olor. És la meva enamorada, que ve el temps de la calor. Per fer-li una abraçada, he pujat dalt del serrat. De la primera besada m'ha deixat tot perfumat. Feia un vent que esbronava, feia un sol molt resplendent. La ginesta es regirava, furiosa al sol rient. Jo la prenc per la cintura, la tisora va en renou, desflorant tanta hermosura fins que el cor m'ha dit prou. Amb un vimet que creixia, innocent, a vora seu he lligat la dolçàimia ben estreta al pom breu. Quan l'he tingut lligada, m'he girat de cara al mar, m'he girat de cara a cara, que brillava com cristall. He aixecat el pom en l'aire i arrencat a córrer avall.